Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Ui, et fa molt de mal encara? Doncs sí, una mica, la veritat. No sé, potser em podries fer una frega aquí a la zona de... Sempre igual. Ei, però no m'havies dit que sabies patinar. I en sé, ets tu que no en saps. Ei, jo sí que en sé. Sí? I a qui li fa mal el braç? Que m'hagi caigut no vol dir que no sàpiga patinar. Com dius? Que m'he caigut per culpa teva. He vist que estaves a punt de caure't i per voler-te ajudar... Marc, vols dir que no has picat amb el cap a terra també, amb la teva caiguda? No, per què? Per això. Ja fa estona que et caus per culpa de la gramàtica. No, si avui això va de caigudes, ja ho veig. El que vull dir és que el verb caure no va mai acompanyat d'un pronom referit a la persona que cau. En canvi, en castellà sí que hi va. I això vol dir... Això vol dir que quan caus... el pronom sí que ha de caure. Ah, així no m'he caigut. No, en tot cas has caigut. I per això no ens caiem a terra, sinó que caiem a terra. I no se'ns cauen els cabells, sinó que ens cauen. D'acord, doncs he caigut perquè et volia ajudar. Ja hi tornem a ser. Aprèn a patinar, home! Ai, ja cauràs, ja. Tard o d'hora cauràs. El verb caure no és pronominal. No diem que ens caiem, sinó que caiem.